Catalunya viu una hora greu. Ahir ho vam dir-ho en el Palau de la Generalitat. Un estat que utilitza la repressió com a diàleg va sentenciar 12 persones per haver exercit el seu compromís polític provinent d'un mandat democràtic per haver permès que el 1 d'octubre milers, milions de ciutadans poguessin expressar-se lliurement a les urnes. Ho hem repetit desenes i desenes de vegades al llarg d'aquests dos anys. Polítics i líders socials, persones honorables i demòcrates, víctimes d'un judici que ha estat polític i d'una sentència que no ha estat res més que una revenja. L'objectiu de tot plegat era clar des del primer moment, criminalitzar l'independentisme amb la intenció que el poble de Catalunya abandoni ja no només la lluita democràtica, sinó fins i tot les expressions, les paraules, l'ús de les paraules és el que està en joc després d'aquesta sentència. Ja no podem parlar del dret a l'autodeterminació segons aquesta sentència. Imagineu-vos fins a quin punt és greu. I tot això amb la voluntat de que no ho tornem a fer. Però ho tornarem a fer. Perquè un referèndum no és cap delicte, perquè ni tan sols està contemplat en el Codi Penal i perquè ho insistirem sempre aquí, avui, en seu parlamentària, el dret a l'autodeterminació és un dret de les nacions reconegut en tractats internacionals subscrits pel Regne d'Espanya. Mai no defallirem en l'exercici del dret a l'autodeterminació, com van fer els presidents Macià, Companys, Irla, Tarradellas i els presidents que el van seguir.